Aquesta casa. La presència dels carmelites descalços a Catalunya va començar només uns pocs 20 anys després de la primera fundació del convent de religioses que va fundar Teresa de Jesús. Compte, fundadora de frares i monges. Avui en dia hem de recordar aquest magisteri de Santa Teresa. En 1586 van arribar els carmelites descalços a Barcelona, a Cap i Casal, i van fundar a la Rambla de Barcelona, el que avui és el Mercat de la Boqueria, el Mercat de Sant Josep, que s'ha conegut com a Mercat de Sant Josep, i allà van estar fins 1835. Poc després van arribar les religioses i van fundar el carrer de la Canuda, el que avui és la plaça Vila de Madrid, davant de l'Ateneu. Allà van estar en aquell convent fins l'any 36, que va ser incendiat, i després de la guerra es van traslladar a la part de la Bona Nova. Però continuen una comunitat de carmelites descalços. De seguida també es van omplir les altres viles i ciutats catalanes de fundacions carmelitanes, fins a una quinzena, inclosa la Catalunya Nord, perquè teníem un convent de Sant Josep a Perpinyà. Aquesta quinzena de convents també tenia un convent a Propet que dona nom al barri d'aquí al costat, al barri de Gràcia. El convent de la Mare de Déu de Gràcia va ser una fundació que va prendre el nom del seu patró, de Josep Dalmau, el seu principal benefactor, i totes les casetes que es van anar aglomerant al voltant del convent li van donar el nom al que és avui en dia el Vallí, barri de Gràcia, que comença tot just aquí al carrer Còrsega. Els carmelites descalços van tenir una gran impronta cultural a la ciutat. La biblioteca del convent de Sant Josep va ser la primera biblioteca pública de la ciutat, oberta per exprés desig del principal donant dels llibres d'aquesta biblioteca, que no necessita sola, i va ser molt important, potser dels preus més importants de la ciutat, i en el seu temps que era la primera pública dels 70. També van tenir una fàbrica de lletra impremta i ells sobretot es van dedicar a la predicació i a l'ensenyament de la doctrina d'acord amb tot el que havia sorgit de l'esperit del Concili de Trento, evangelitzar i donar a conèixer la paraula de Déu. La presència dels carmelites descalços va estar des de finals del segle XVI fins a 1835, que les comunitats de religiosos van ser expulsades. Hi va haver l'exclaustració i la desorganització dels béns dels religiosos. Els carmelites, com tots els religiosos, la companyia de Jesús havia marxat abans, van haver d'abandonar el país i els seus béns van ser venuts i subhastats. Per tant, molts d'aquests edificis i claustres conventuals es van convertir en classes, en hospitals, en tota mena d'infraestructures de la nova ciutat del segle XIX. Els carmelites van perdre aquell convent de Sant Josep de la Rambla. Anys després, ja a finals del segle XIX, es va produir la restauració dels ordres religiosos. No cal dir que no tenien cap mena de propietat i va costar molt, va resultar un esforç econòmic molt gran reunir diners per encetar una nova fundació. Els frares sempre van rebre el gran ajut i el suport de les religioses. Això sempre s'ha de dir. I també hem de recordar un carmelita descalç exclaustrat, el pare Palau, que després de ser exclaustrat va ser fundador també de congregacions religioses, tant de religiosos com de religioses de la vida activa. Va costar molt, hem dit, la represa aquesta, i gràcies a les prèdiques i l'activitat incessant d'aquests religiosos van poder aconseguir recursos per a una nova fundació. En aquell moment ja van pensar que a l'Eixample, la ciutat havia crescut molt des del primer terç del segle XIX, l'Eixample era el lloc ideal per anar a fundar perquè era una ciutat en plena ebullició, en ple creixement demogràfic i urbanístic. I van dubtar en els solars que hi havia aquí en aquesta zona quina orientació calia donar, si s'orientaven cap a Gràcia o cap al barri que naixia, que era l'Eixample. En aquell moment també feia poc que havien fundat els caputxins aquí a Pompeia i van tenir una mica els seus menys perquè pensaven que igual no hi hauria suficients fidels per a tot, però hem vist
anys a passar que realment aquest barri va créixer moltíssim. La primera idea que va ser de fer aquest temple era una idea molt més, diguem-ne, solemne i grandiloqüent, no? Prenia gairebé com a inspiració l'església del Sacre Cœur de París. Però va venir la Setmana Tràgica i totes aquestes grans arquitectures es van deixar de fer i es va optar per un perfil més discret d'acord amb els signes dels temps. Eren temps revolts, hi ha hagut la Setmana Tràgica, després va venir la dictadura, anys d'antistolarisme, i per tant calia un model d'església, fins i tot un model de ciutat més auster. Tot i que va haver un altre projecte arquitectònic, finalment es va triar el projecte dels arquitectes Domènec Estapà i Domènec Manzana, que són autors de molts altres edificis emblemàtics de la ciutat, com ara mateix el Palau de Justícia o la Presó Model, que veieu que són dos edificis que no tenen res a veure, i molts altres edificis de la ciutat. Al costat de l'església, d'aquesta església on encara és el mateix amb alguns canvis que es va bastir, hi havia el Convent dels Frares. El Convent dels Frares estava també amb un magnífic campanar neocladeja fet de maó gris. El que passa és que diríem que al moment, amb els fets de la guerra i la pobresa dels materials, estaven en molt males condicions i cap a l'any 71 els religiosos van decidir construir un petit edifici més discret i més funcional i es va vendre aquesta, diguem, la part del convent que estava en el carrer Llúria i també va desaparèixer aquell campanar que era molt bonic i que en aquell moment potser no es valorava encara com parlem avui en dia aquest patrimoni modernista fruit d'uns corrents artístics molt variats. Així doncs, el que fa el convent a l'església, sabem quins eren els noms dels arquitectes, però van treballar amb molts altres artistes. Si hi ha una cosa que cal destacar i que la diferencia potser d'altres esglésies és aquests preciosos mosaics. Els preciosos mosaics talats és obra del mosaicista Lluís Bru. Si recordeu el Palau de la Música, totes aquelles figures precioses que hi ha allà darrere l'escenari són obra i disseny de Lluís Bru, que també va deixar moltes obres. Lluís Bru fill i Lluís Brunet van deixar moltes obres arreu de la ciutat, tant a l'època del modernisme com després s'ha continuat fent i també s'ha continuat restaurant. De fet, es donen cas que l'accés està signat per Lluís Bru, diguem-ne, el primer, l'avi, i a partir dels anys 90, quan es van fer una sèrie de remodelacions de l'església, el net va tenir l'oportunitat, encara tenia desert dels avis i del pare, de fer aquesta catifa central que és absolutament en línia en el disseny del cortinatge de l'absis. Si us fixeu una mica en la iconografia representada, aquesta mena de cortinatge és una reminiscència del vel de la cortina del Temple de Jerusalem i a dalt, presidida per la imatge de la Mare de Déu del Carme, que no és l'original perquè evidentment els retaules i la imatgeria la crema tot l'any 36, doncs veiem tots els sants i santes del Carme Descalç que conflueixen, diguem, i que acompanyen a la Verge del Carme. A dalt hi ha tots els àngels i arcàngels i serafins, els nostres angèlics. Si us fixeu, també hi ha petits trossos de mosaic entre els carcanyols dels arcs. Llavors són lletanies marianes, lletanies del rosari. La torre d'Ivori, la palmera, el ciprés, tota aquesta simbologia del rosari que tots ens soni. La torre de Sigúrdia, tot això està apareixent aquí perquè és un temple dedicat a la Mare de Déu. Ja veieu també que és espectacular i tant de dia com de nit. I també es van repetir tota una sèrie de lloances a la Mare de Déu per tot el temple, per fer-se ple absolutament marià i dedicat a la Mare de Déu del Carme. Posteriorment, aquestes reformes doncs es va fer aquest accés al carrer Roger de Llúria perquè ja tots les escales avui en dia ja és una cosa que
s'ha de mirar molt, es doni a l'anticomunal i que hi ha un accés a peu pla per totes les persones grans, per totes les persones, les criatures, les criatures, les persones que tenen algun problema amb salvar els obstacles, i es va fer molt encertadament aquell cancell per poder entrar també a l'església. Evidentment, tot el que hi ha a l'església de patrimoni escultòric és nou. En el seu moment van estar treballats pels més eminents artistes i escultors de l'època i només, la manera del Campnès va fer com una reproducció per part del mateix artista que havia fet la primera, es va fer després de la guerra. Aquí sí que hi va haver també uns fets luctuosos, l'any 36, en la revolta militar, i el convent va ser objecte de destrucció en aquells moments, amb uns incidents que no voldríem tornar a veure mai més. I ens podríem estendre molt més, però no sé si pot ploure, però segur que tots tenim ganes d'anar a sopar i d'anar a descansar un moment a casa de la nostra família.